Comença la 8ª sessió de la segona temporada del Club de Lectura de la Biblioteca d'Albalà dels Sorells, dedicada al llibre Les 11 de maig, de l'autor Lluís Mesa. Ja estem en una nova sessió del Club de Lectura. Esta és una miqueta especial per a nosaltres, perquè es tracta d'un llibre que ha escrit el nostre company Lluís Mesa. Ja sabeu, es diu Les 11 de maig. És la primera vegada que llegim en el Club Teatre. Esperem que vos agrade. Però no vos conte res més. Ara vos propose fer un viatge fins al poble d'Estivella, lloc on situa el llibre amb la nostra companya Maria. Acompanyeu-vos.
Hola, amics i amigues! Vos convido avui a viatjar fins al poble d'Estivella, lloc on va succeir l'obra de l'11 de maig. Però per arribar fins allí començarem la nostra ruta en el Garbí. Esta destacada muntanya està situada en el terme d'Estivella. Vos aconselle que la visiteu. Podreu passar un bon dia en el paratge. A més, coneixereu l'ermita de la Creu del Garbí. Allí es va col·locar la creu el 19 de març de 1787. Estigué allí fins el 1887, quan la van baixar al poble. Vos agrada? Espere que sí. Ara acompanyeu-me. Continuem baixant cap al poble, però en el nostre camí ens trobem amb el que va ser el poble de Veselga. Ara és una part d'Estivella, però no ens hem d'oblidar que ací va sorgir el poble. I hi ha restes d'un castell-palau del segle XV, com el d'Albalat, i una torre sentinella almohade. Es pot visitar, a més, el final d'una ruta patrimonial que recorre els monuments d'Estivella i que es diu la Ruta de les Claus del Castell de Veselga. Ja estem a Estivella. Ens trobem en la cisterna nova de 1854. Tot això era un gran dipòsit d'aigua que abastia el poble. N'existia una més antiga en la plaça de l'església, però es va soterrar. Quan vingueu fins ací, veureu també les restes del palau senyorial. Ara ja estem en l'església. Mireu este retaule del segle XVIII. És un dels pocs que no es va cremar en la Guerra d'Espanya. Té molta llum, este temple. Hi ha un gran escut del baró d'Estivella, Baltasar Escrivà d'Itxar. Va ser virrei de Mallorca. Per cert, té una col·lecció museogràfica que està reconeguda per la Generalitat. Ai! No vos havia dit que tenen unes campanes excepcionals. La mitjana i el cimbalet són de 1764. La grossa, encarregada de voltejar, i la xicoteta són de 1821. La més moderna és la del torn. Fou realitzada en 1851. Amb ella s'avisava quan tocava regar l'horta. I parlant de l'horta, acompanyeu-me que anem cap al riu. Caminant per ací podem acostar-nos a l'horta. Però avui vull ensenyar-vos el Palància. Estos dies té aigua i paga la pena veure'l. Si continuem caminant pel riu, arribareu fins als Arcs. És un aqüeducte molt antic. L'última reforma és del segle XVI. La seva funció és passar l'aigua de la séquia major per damunt del riu i portar-la cap al Balat dels Tarongers. Podríem estar molt de temps explicant les rutes naturals i els racons del poble d'Estivella, però hem de continuar la sessió del club. Així que acabem el viatge i continuem. Fins pronte! Adeu! Què vos ha paregut el poble? No està mal. Vos convide a visitar-lo, però abans m'agradaria que atenguéreu a la nostra companya Helena. Vol explicar-nos la història de les primeres manifestacions contemporànies de dones i contar-nos com va sorgint la consolidació del Dia de la Dona Treballadora. És molt interessant tot el que ens dirà, així que escoltem-la. Hola, amics i amigues. Jo vos vaig a parlar del 8M. No sé si penseu que les manifestacions de dones aprofiten per alguna cosa. Nosaltres creiem que sí.
així que m'agradaria mostrar-vos com començaren a aparèixer les seues reivindicacions. Al principi, amb el moviment obrer, les dones també van començar a alçar la seva veu, però continuaven sent explotades sense cap llei que les emparara. Tampoc tenien dret a vot ni a poder controlar els seus comptes bancaris, ni comptaven amb la mateixa formació que els homes. Però prompte reaccionaran davant les injustícies. El 8 de març de 1857, les dones que treballaven en la indústria textil conegudes workers van organitzar a Nova York una vaga per a demanar salaris més justos i condicions laborals més humans. 2 anys més tard, les manifestants van crear el seu primer sindicat per a barallar pels seus drets i 51 anys després, del 8 de març de 1908, 15.000 dones només van tornar a omplir els carrers de Nova York per a exigir un augment de sou, menys hores de treball i dret al vot. En 1910, la segona Conferència Internacional de Dones Socialistes, celebrada a Copenhague, es va aprovar la celebració del Dia de la Dona Treballadora. A principi es va celebrar el 19 de març. Els primers països a fer-ho foren Alemanya, Àustria, Dinamarca i Suïssa. A poc, més països el celebren. El 25 de març de 1911 van perdre la vida en un incendi a la fàbrica de Triangle en Nova York més de 100 treballadores textils, dones immigrants, en la seva majoria d'Europa de l'Est i Itàlia. El 1975, les Nacions Unides declaren el Dia Internacional de la Dona, encara que Estats Units d'Amèrica no va declarar oficial fins al 1994. Estos episodis van poder consolidar la data oficial del Dia Internacional de la Dona. Continuem. Ja sabem una miqueta del poble i del Dia de la Dona. Què vos pareix si comencem a parlar de l'autor? Encara que per a molts i moltes és conegut. Volem repassar amb vosaltres una miqueta la seva trajectòria. Escolteu i veureu tot el que fa i ha fet. Vos sorprendrà. Jo vos vaig a parlar sobre l'autor. Ell és Lluís Mesa, una persona prou polifacètica. Tot i la seva formació com a historiador, realment els seus quefers són prou variats. Com sabeu, exerceix com a gestor cultural i tècnic lingüístic d'Albalà dels Sorells. És articulista de premsa. Setmanalment publica una columna en la secció Panorama del diari Levante. En l'edició comarcal del Camp de Morvedre té una secció històrica titulada De cent en cent. Quinzenalment, publica una columna quinzenal en el periòdico d'aquí titulada 25 línies i un paper. És cronista oficial d'Estivella des de l'any 2011 i coordina el grup de cronistes del Camp de Morvedre i Almenara. Ara forma part de la Junta de Govern de l'Associació de Cronistes del Regne de València. Ha publicat més d'una vintena de llibres dedicats a la història local, la literatura i al món festiu especialment. Com a curiositat i mostra del seu treball polifacètic, pot dir-se que és autor de la lletra de l'himne a Estivella, titulat Canta Estivella. I continuem. Ara que coneixem una miqueta més de Lluís Mesa, però vos propose que escoltem algunes opinions de les persones que han participat en les diferents presentacions de l'obra. Escolteu-les, que paga la pena. És una lectura d'un text teatral que cal fer. Cal fer perquè l'autor Lluís Mesa
ha utilitzat el teatre per a donar veu a un grup de dones que davant una situació injusta varen protestar i varen dir allò que pensaven i d'una forma que va molestar molt, en aquest cas, a l'autoritat competent. És un llibre que té un context històric molt interessant, que té una sensibilitat feminista molt important i després és molt didàctic. I sobretot, ja vos dic, teatre, llegiu teatre. És curiós, Les 11 de maig és un llibre que a més és teatre on parlen 11 dones que fan una revolta i que fan i no estan polititzades, però fan una espècie de protesta contra uns impostos en un poble que s'Estivella, del Camp de Morvedre, però podria ser qualsevol altre territori del País Valencià o del món, i que s'organitzen per a que la injustícia caiga, no? D'alguna manera, i és un home, Lluís Mesa, qui, amb una extrema delicadesa del seu cap, posa veu a aquest diàleg, que és un diàleg que és un teatre escrit i que conta una història d'aquestes 11 dones, del seu patiment, de la seva vida diària, de la seva lluita, en fi, estem parlant de 1911, del segle passat, no? El llibre és molt recomanable, es llegeix molt bé i elles, cada una d'una manera, cada una en un caràcter, van desgranant aquesta història que és absolutament deliciosa. Deliciosa, dura, real i que podem reconèixer tots en aquelles dones com les nostres mares o les nostres àvies que parlaven que vivien d'aquest tipus de coses, que patien i malvivien i vivien d'esta manera. Recomano que llegeixin el llibre. Les 11 de maig és un llibre molt especial per molts motius. D'una banda perquè dona veu d'una manera dialogada a 11 dones valentes, que en un moment determinat de la història van decidir fer un pas més enllà. És especial perquè visibilitza en general el paper important de la dona que sempre ha quedat a un segon pla i és la manera de posar-nos en primer pla. I sobretot perquè a través de la seva lectura ens ve a la ment, ens retrotrau a moments molt personals i molt íntims, a històries que nosaltres hem pogut veure, viure amb les nostres iaies o amb les nostres mares en els nostres pobles. Se situa a Estivella, però perfectament podria passar en qualsevol altre poble de la nostra comunitat. El 11 de maig m'ha semblat una funció, una obra de teatre, en aquest cas, basada en una història que és com si jo l'haguera viscuda. L'acció d'aquestes 11 dones, més les altres que se van sumar per a defensar els seus drets, és com si foren les meues iaies, les meues besàvies, les meues mares, les meues germanes. Per tant, pel llenguatge i per altres coses m'ha arribat. És molt emotiva i cal llegir-la. Les 11 de maig em sembla un llibre absolutament necessari, important, no només per uns fets que cal remarcar i cal recordar, sinó perquè tot el que signifiquen de reivindicació de la dona, i no només la dona, sinó també els homes, la reivindicació de la dona, la reivindicació de l'estatus social, la democràcia, la memòria, etc. En aquesta obra predomina principalment dos temes, podríem dir, que estan relacionats amb el feminisme. El primer seria la sororitat que trobe entre els personatges, una sororitat que és, a més, intergeneracional, perquè els personatges, malgrat les seues diferents edats, s'ajuden constantment al llarg de tota l'obra. I en segon lloc, l'essència d'una persistència constant en alguns personatges al voltant de la necessitat del vot femení. I com, malgrat la idea i la necessitat que se té de demanar aquest dret fonamental que ara tenim, però no sempre l'ha tingut, tenien aquestes dones o les dones que més definien el dret una oposició contínua, no sols
per part de la societat o de la política, sinó també d'altres dones, no? Podríem dir que hi ha un personatge principal com podria ser Rosa, que per a mi és un poc la representació de Clara Campoamor, no? Com creuen que la justícia s'ha de dir, no? I s'ha de protestar i no sempre és malament. Així que gràcies, Lluís, per aquesta història, per donar veu a les dones silenciades, com tu dius, i molt d'èxit. Què vos han paregut les opinions? Crec que són interessants, però trobo que el més interessant serà que entrem en l'última part de la sessió, en la tertúlia a l'autor. Tindrem com a participant la nostra companya Pilar Bueno. La recordeu? Ella és bibliotecària de Meliana. I després tenim un final especial. Espero que vos agrade. Acompanyeu-me. Bona vesprada, amics i amigues. Així estem una vegada més en la tertúlia del Club de Lectura. I ara vos vaig a presentar a un convidat molt especial, perquè jo crec que tots el conegueu, que és l'autor del llibre, Les 11 de maig, Lluís Mesa. Hola. Benvingut, Lluís. Benvingut. Molt bé. I també vos presente a la bibliotecària de Meliana, que és una convidada molt especial, que també ens va parlar del llibre. També. Benvinguda, Pilar. Molt de gust i moltes gràcies per esta invitació i un plaer vindre ací a raonar amb vosaltres d'este llibre, Les 11 de maig, que anem a veure què ens conta Lluís sobre esta idea i sobre la seva escritura. Molt bé, anem a veure un poc així en general el llibre. Jo volia saber per què t'has decantat per teatre, perquè jo sé que és la primera vegada que has escrit teatre. Sí, la veritat és que jo sempre he escrit més de novel·la, però esta vegada jo tenia la necessitat que realment que parlaven els personatges. I jo, quan escric novel·la, d'alguna manera el lector i la lectora acaben un poc perdent-se en altres eixos o en altres elements importants, com són les descripcions, els paisatges, les emocions. I jo la meva intenció esta vegada era posar realment una gravadora i escoltar a unes dones d'un temps molt determinat. Necessitava, jo al principi pensaria en novel·la, però de seguida vaig llevar aquesta idea perquè necessitava que en parlàrem en primera persona. Les conversacions de les dones, no? Sí. Volies escoltar-les. I esta obra és real, fictícia, totalment real o no? A veure, és la pregunta que em fan tots i totes de seguida. I la història, i què és la història i tal? Perquè tu ets historiador. Jo soc historiador, però jo, amb aquesta obra, jo no tenia la necessitat realment de contar la història, perquè jo sí que he fet un llibre, una investigació al voltant de les manifestacions que tingués Tibella, que un poc són el que m'inspira en aquest llibre. Però jo realment, quan em plantejava el tema, el que volia és fer parlar a les dones d'un temps determinat i amb unes característiques i unes sensibilitats específiques. I cadascú, quan escrivim, és clar que partim d'on estem, del que tenim més prou i el que realment ens fa més parlar o ens facilita la inspiració. I realment l'únic que han fet és facilitar-me la inspiració. De fet, per a mi, d'aquest llibre, els fets històrics són el de menys, el que menys m'importa. O sigui que has agarrat una història en general i tu després ho has... Jo necessitava moltes dones i on anava a trobar-ne 11. Senyors i senyores, 11 dones, doncs, ahí estaven, esperant-me. En un expedient de l'arxiu. En un expedient, és de veres. Allí Ana Lluís, el cronista d'Estivella, i se troba en un expedient que allí estava, amagant. Allí estava. Això farà més de 20 anys, o sigui que la cosa ja... I ja se m'obrien els ulls en el seu moment com a historiador, però aquesta emoció o aquesta inquietud d'historiador ja la tinc resolta. Però primer tu descrius a 13 dones.
Tu, la primera descripció que fas dels personatges són 13 dones i després realment les protagonistes són 11. Clar, a veure, en tota història estan els bons i els roïns, per dir-ho d'alguna manera. No és el cas perquè jo no intento així ni salvar ni jutjar a ningú. Però el que sí que és de veure és que en tota la història hi ha unes persones que són contràries a tot el que s'aspira en el llibre, a tot el que la línia argumental, que trenquen aquest esquema. I són les que ens ajuden precisament a tindre més clara la perspectiva de cap a on va la història. I en aquest cas n'hi ha dues dones que d'alguna manera no són les protagonistes essencials, però són aquests personatges que es trobem en totes les històries, quan contem alguna cosa i que... Sí, les que tu... Però tu realment, aquestes dones, alguna és real? T'has decantat per algú, no sé, com has reflectat ahir en aquest llibre, dones que coneixes? A veure, realment, aquestes 11 existeixen en aquest nom. El malnom sí que és inventat, o el diminutiu, jo sí que m'he inventat. Les relacions familiars també són reals, pràcticament totes, de tots aquests personatges. Però a partir d'aquest moment ja tot és pura creació. Jo vaig partir d'aquesta idea i ja a partir d'ahir... I de fet és que tampoc he pogut preguntar als familiars d'aquestes persones si realment tenia mal geni o tenia... Perquè, clar, estem parlant ja de 3 generacions. Tu has agafat noms, no? Jo he agafat noms i he agafat les relacions familiars d'aquestes persones. I a partir d'ahir... Després tu ahir ja li has fet el fictici. He ficcionat. Si no has agafat ninguna dona que t'hagi llamat l'atenció d'algun poble o no sé. No, realment aquestes tenien... Aquesta vinculació, de fet, entre aquestes 11 dones hi havia una, per exemple, que era de Foios, i jo això sí que ho conservava, que era de Foios. Altres tenien una procedència que no era realment del poble, sinó que era d'una pedania, doncs això també ho he conservat. Però a partir d'ahir jo ja he intentat d'alguna manera aquestes sensacions que jo tenia de la dona de principi de segle, de la dona rural, d'intentar posar-ho ahir. O sigui, perquè realment, com us deia, no és la història d'un poble determinat, és la història de qualsevol població rural, sobretot valenciana, perquè sí que les característiques són molt valencianes, no? I sí que he vist que, clar, perquè el que tu dius d'Estivella, no has nombrat en el llibre en si, no has nombrat el poble d'Estivella, com a que... perquè no has nombrat poble, o sigui... No. Jo sí que m'he donat compte que, per exemple, anem a Torres. Sí, Torres, Foios, Alfara, sí. Però Estivella no, perquè... I Estivella no l'has nombrat per res. Sí, perquè, a veure... Com a que era reflectat allí. Clar, jo volia llevar un poc l'estima de que això fos una obra local o localista o pensada per a les persones d'una població determinada. A mi ja, com vos dic, el que m'interessava és reflectir les característiques d'unes persones que s'han d'afrontar davant una situació social del moment, una situació social en la que la dona ni estava ni se l'esperava. Recordeu, per exemple, que precisament l'any que passa la manifestació realment és el 1911, que és quan se celebra de manera internacional en alguns països el primer any el Dia de la Dona, però clar, a Espanya, com us dic, ni estava ni s'esperava. Exacte. Jo el que penso és que quan tu no has volgut donar-li aquesta localització física, també li estàs donant universalitat a la història, que és el que jo crec que tu també vols. Com a poble, però en qualsevol poble pot passar el mateix. Perquè aquesta situació que tu contes, aquesta història que tu contes, és una història que se pot extrapolar a qualsevol altre lloc, sobretot del medi rural, perquè les dones en el medi rural tenien unes condicions de vida molt més dures, molt més extremes, que a lo millor en la ciutat. Però jo crec que tu el fet de no donar-li aquesta localització ni aquesta localitat, també estàs donant-li aquest punt més d'universalitat a la història. Sí, la veritat és que el tema dona m'ha preocupat sempre, m'ha preocupat com a historiador, m'ha preocupat com a escriptor, perquè altres novel·les que he escrit també, el personatge central, la veritat és que tampoc el busque, però no sé per què m'eix, saps, m'eix i em recomanem més en aquest llenguatge, en aquestes persones que d'alguna manera s'han trobat més marginades, no?, en el que era en cada societat del moment. I en aquest cas també m'ha eixit i la idea era universalitzar, no? I veure un poc també contemplar com les dones no són sempre les mateixes, perquè jo crec que cada personatge representa una idea diferent,
saps? Una generació diferent, una manera diferent de veure el món. I són persones que tampoc són persones militants d'un moviment ideològic, d'un moviment... No. Un poc jo intentava veure universalitzar l'ambient social, que realment no era... Les dones no estaven conscienciades malauradament en aquell moment d'una manera general, no? Hauria sigut fictici agafar 11 dones conscienciades, sindicades o un moviment polític que hi havia, sí, però... Sí, però que en aquest moment també estem assistint a una incipient creació, diguem, de la política com a moviment de masses. Vull dir, no podem comparar, per exemple, la situació de l'estat espanyol en 1911 a el que seria Estats Units, Anglaterra o qualsevol altre país europeu. Vull dir, sí que és veritat que hi havia un moviment social i sindical ja important, perquè ja n'hi havia un moviment obrer molt important, però sí que és de veres que estem assistint a aquesta evolució de la política de masses. I és el que tu dius, és dir, aquestes dones no tenen una adscripció ideològica ferma i consolidada. El que realment es mou és la problemàtica del seu dia a dia. El món es maneja un poc per la fam, i en el cas de les dones la fam té una perspectiva diferent. Sí, perquè realment els homes tampoc juguen molt de paper, han sigut les dones les que... Però jo també, ahí va la meva pregunta, Lluís, dius, per què són les dones les que veuen la problemàtica i els homes que són els que estan treballant, que se suposa que són els que ocupen l'esfera pública, no veuen el problema? Sí, ells no se manifesten ni es fan res. Tan impassibles. Jo tinc la resposta, però a veure què me dius tu. Realment la societat no ha volgut mostrar que qui solucionava els problemes de dia a dia i els grans canvis socials començaren pels grans moviments de les dones, moviments quotidians com pot ser protestar per uns consums, per l'impost dels consums o qualsevol tipus d'actitud davant la fam, davant la carestia, davant la injustícia de les persones altres. Al remat, les que han actuat però després no han tingut veu han sigut les dones i sense això no s'explicaria. Després ja apareixen els grans esdeveniments que ocupen planes i planes de llibres, però darrere d'això hi ha les veus amagades. Exacte. El que tu estàs fent ara és el que ara s'anomena aquesta economia feminista. És dir, el nostre sistema productiu, el nostre sistema econòmic capitalista té un punt, diguem, de perversió. Per què? Perquè allò que prima, allò que valora és aquesta acumulació de capital, és aquesta preeminència del benefici empresarial per damunt de tot, i en canvi, aquesta economia de les cures que té a veure en la criança dels fills, en la criança de les persones majors, en l'ajuda als malalts, en tot allò que té a veure en la logística de l'economia domèstica, qui se n'ocupa? Les dones. I què fem? La mentalitat és que aquestes tasques, aquestes funcions que realment haurien d'estar al centre del sistema econòmic perquè és la preservació de la vida, la garantia de la vida, el sostén de la vida de les persones, no té ni cap valor social ni cap valor econòmic. I jo crec que a mi m'ha agradat molt el teu llibre, i en aquest cas el que tu dones veu a aquestes dones perquè reflecteixen això. És dir, a d'elles realment el que es mou és que conforme van passant les setmanes i els mesos, perquè tu fas ahí una calendarització molt clara de tota la història, conforme van passant les setmanes, els dies, i ve aquest calendari santoral que tu ahí m'agrada molt perquè forma molt part de lo que és la vida quotidiana de la gent de poble, el poder adquisitiu cada vegada minva. Cada vegada costa més comprar i cada vegada, quan el detall que a mi m'ha encantat ha sigut, vaig a fer un poc de spoiler. Sí. Quan diu, me'n vaig a cosir-li la camisa al meu home. Diu, ja no sé on vaig a ficar un pedaç. Això ja és la imatge de dir, és que el poder adquisitiu d'aquestes famílies
cada vegada va disminuint, és allò que tu dius de la fam, de la misèria. Si damunt tenen un alcalde que imposa una fiscalitat arbitrària, que ell és el que marca els consums i damunt paga aquells que no són afins al poder, dius, com aquestes dones no s'han de mobilitzar? És que no es queda altra, no poden ja, més resignació i més acceptació ja no cap. No pot. I jo, això és el que he trobat molt interessant en el llibre. És a dir, que has posat aquesta economia, diguem, de les cures, enteses com a la preservació de la vida i de la garantia i el sostén de les famílies, són aquestes dones elles són les que tallen el abaixo. Sí, que són realment les que... Sí, jo crec que has apuntat un element que per a mi era important, que era el cicle del santoral que dius tu, que realment no és una anècdota, és fer creïble la història. És a dir, perquè aquestes persones estaven en una ambolla i un dia s'enfaden perquè m'enfade i actuen, sinó que realment estaven sotmeses a una realitat. Que aquesta realitat afectava a tota la societat, però al final la que pren la decisió és la dona. I això és el que he intentat ahir. Sí, és el fetiche de... Perquè realment després seguien pagant impostos, perquè els impostos els han llevat. Sí. Perquè es lleven el que és la denúncia, però el que és els impostos... Sí o sí, vull dir, i hi ha que pagar-los. Però sí que és de veres que jo crec que això, la història ho presenta molt bé. Jo per això dic, trobo que és molt didàctica en aquest sentit i molt feminista. Sí, feminista, i ara t'he de preguntar jo, i tu, Lluís, eres feminista? Jo, clar. L'altre dia no se'm preguntaven i jo deia, és que jo no podria entendre'm com a home si no fora feminista, perquè és l'altra meitat que em falta. Si jo no tinc perspectiva, com perspectives d'altres coses, no puc entendre'm a mi mateix. Per tant, hem de reclamar-nos com a feministes. Sobretot que pense en algunes ocasions més els homes que les dones. És molt necessari. Encara que les dones també han de reconèixer aquesta situació. Sí, perquè també és veritat que moltes vegades en aquesta equidistància... Jo no soc masclista, però tampoc soc feminista. Aleshores, vull dir, és que ser feminista és buscar la igualtat real entre homes i dones. I des d'ací... Crec que la teva obra de teatre se presta molt a dir-ho i a proclamar-ho. No és ningú problema dir soc feminista. Per què? Perquè darrere d'aquest discurs el que hi ha és la igualtat real entre homes i dones. Jo, a veure, no sé si m'atrevís a dir que és un llibre feminista, no ho sé, però el que sí que puc dir és que està escrit des de les mans feministes, això sí. No m'atrevís a definir o encaixar-lo, però està escrit en mans feministes. Perquè, fixeu-vos, és que hi ha una idea que ens fa entendre la necessitat de reivindicar tot això. És que aquesta història, després de tants anys, no era coneguda per ningú. Les descendents d'aquestes dones que acabaren guanyant. O sigui que en les històries en les quals no acaben guanyant, què passa? Però estàs guanyant, no sé, passar i contar a les seues filles, mira, filla, tal, o a les seues netes, mira, és que ningú tenia ni idea. S'acaba perdent. Però això també té una explicació. La història, com s'ha construït el discurs de la història? I ara vaig a dir, i això és una etiqueta, però que a mi m'agrada molt utilitzar-la perquè és una categoria d'anàlisi que ajuda molt després a entendre el discurs històric. La història, el discurs històric, ha estat narrat des de l'arquetip viril protagonista de la història. En aquesta forma d'analitzar la història i de veure-la, què passa? Que el subjecte dones ha sigut invisibilitzat, ha sigut silenciat. Aleshores, un fet històric com aquest, que és una revolta protagonitzada per dones davant una injustícia, ha sigut silenciat i ha sigut invisibilitzat. I ara és tan interessant, des del punt de vista de la història local, traure totes aquestes veus i incorporar-les al discurs, perquè si incorporem el subjecte dona o dones al discurs de la història, és que la història serà més democràtica, la història serà més igualitària.
La història necessita de referents femenins. I sobretot referents que moltes dones es pensen és que són amb mi, perquè clar, jo no soc sindicalista, jo no soc política, jo no soc... Però les dones que apareixen així és que no són sindicalistes, ni ho van ser en tota sa vida després d'això, ni van ser polítiques, ni estigueren en cap moviment, potser l'únic moviment on estigueren va ser en la parròquia, en l'església, és l'únic. Vull dir, i eren protagonistes. Vull dir, això jo és un crit que llance a que totes les dones són protagonistes, des de la seva situació particular. Les teues protagonistes, les 11 de maig, són mestresses de casa que davant el problema que tenen dins de casa, clar, de veure com perilla el sustent de la seva família, el que fan és reivindicar i el que fan és protestar. Sí, que no fa falta ser ni d'un partit ni de res, sinó... I així tot fixeu-vos que també hi ha dones que es costa molt de protestar perquè en determinats moments esteu mirant que hi ha contradiccions o fins i tot que determinades dones que participen diuen de no tirar avant. Critiquen a les que tiren avant. M'ha llamat l'atenció els personatges, les més majors, que han sigut la Kika i la Mercè. I lo contrari és que són, una és la que era més conservadora i l'altra que sobre ser major que era una forma molt progressista, molt oberta de veure. Que ja tenia una vista molt avançada, a banda de les joves que ja tenien altres vistes, però sempre estaven les més conservadores i aquests dos personatges m'han llamat l'atenció per això, perquè veia el contrari que eren. I realment aquest discurs ha continuat per molt de temps entre les dones i aquest llenguatge quotidià és el que ha fet que tampoc avançaren com calia avançar. És a dir, no ho tenien fàcil, però damunt entre les dones, avui en dia encara hi ha moltes dones que es pregunten què fan celebrant el Dia de la Dona Treballadora o realment per què han d'anar, què toca celebrar. Deixeu-me, és que deixeu-me que llisca, per favor, esta frase, perquè és que ve al pèl el que esteu dient. I d'alguna manera dius, esteu donant el toc. La Premi Nobel Shirin Ebadi diu així: l'arrel de tot està a la cultura patriarcal. No dic la cultura dels homes, em referisc a la que està en contra de la igualtat entre les persones. Malauradament, les dones, tot i ser víctimes d'ella, som les primeres transmissores d'una generació a l'altra. Sí. Així és. Així és de veres. Aleshores, també és tan important que ens conscienciem i sobretot vull dir que cada dona, cada home, que se faci el seu propi plantejament. Sí que és de veres que estos últims anys estem assistint a un moviment feminista que ha reviscolat, que està molt actiu i, clar, al mateix temps està provocant el rearme masclista, que això és un altre, vull dir. Però així tot, jo crec que hem d'arribar a un punt d'entendiment. És a dir, no s'ha de veure el feminisme com un perill, no s'ha de veure el feminisme com una lacra. El feminisme és precisament, vull dir, anar cap a una societat d'igualtat, una societat en la que aquesta violència que ve d'aquestes relacions de poder, de dominació i de subordinació, en el moment anem mentalitzant-nos d'aquesta igualtat, jo crec que també remetrà la violència, la submissió, aquestes relacions poderoses, vull dir, de jo puc més que tu. Al final, vull dir, és que el feminisme és això, és igualtat, és equanimitat, és que, vull dir, li podríem trobar un munt de sinònims. Sí. Jo, de totes maneres, tot i això, vull dir que estic tot d'acord, també m'agradaria que el lector i la lectora pensara que això també és un llibre per a llegir, vull dir, no és per estar sempre militant, que potser jo siga militant, no? M'agradaria que també l'agafaren com a un objecte literari, no? Per això hi ha una sèrie de figures literàries que intentar, la sàtira, que jo penso que està molt en el nostre estil mediterrani i rural, no? De tot i que les situacions van mal, sempre tenim alguna frase satírica, tenim alguna eixida.
Això he intentat també reivindicar-lo, no? Perquè si no, no seria cert. És a dir, la gent no estava tot el dia militant i llegint pum, pum, pum. La gent estava intentant menjar cada dia. Sobreviure. Sí, jo n'hi ha una frase que me fa molta gràcia, no sé, me l'ha agarrat aixina, que també demostrava aixina un poc, i diu, a vostè, quan li xafen un dit, no crida igual que un home. Doncs, si a nosaltres ens xafen un dit, haurem de cridar també. No sé, això m'ha llamat molt l'atenció perquè és que realment és la realitat el que està dient. De què més dona? Li fa mal a un home que a una dona si li xafen el dit, doncs els dos tenen que cridar. La veritat és que això sí que he tingut que tindre cura de, en calçador, sempre clavar. Veureu que cada pàgina poden salvar-se 2 o 3 frases. No sé. N'hi ha moltes aixina, que podríem estudiar-les o reflexionar-ne, saps? N'hi ha moltes per reflexionar. Sí, no? Està clar que tu, a banda de... Jo, sobretot, parlaria de que té una vessant molt didàctica, el teu llibre. Però també és de veres que tu l'has pensat per a fer una lectura dramàtica. És un llibre de literatura dramàtica, és un llibre de teatre. Que tu, en aquest cas, has optat per el teatre perquè has pensat que era el vehicle més autèntic per a donar-li veus a aquests protagonistes. Més que, a lo millor, en aquest cas, la prosa. I després sí que és de veres que jo crec que has aconseguit un ambient molt de qualsevol poble d'ací del País Valencià. En expressions, en situacions. Per això, tu estàs llegint la història i tu fas immersió en aquesta vida quotidiana de qualsevol poble i de qualsevol lloc. Sí, sí que ho he intentat. De fet, en molt de l'estil de la manera d'expressar-se, quan hem corregit això, hem tirat arrere després perquè hi havia un moment que jo deia a la correctora, per exemple, pense que estem arribant a un nivell que no és el que toca. Hi ha determinades frases que jo no les haguera construït. És a dir, si jo estic fent un article per a un diari, no les haguera construït d'aquesta manera, repetint en 2 línies una mateixa paraula. Però pensava que això era un bon recurs. Potser un altre bon recurs haguera sigut que no s'ha emprat tant l'emprar localismes. Però com que jo volia fugir d'aquest localisme, és a dir, podia haver expressat frases fetes pròpies d'una comarca, però ja em pedrien una comarca. Això és un interrogant també que me feia dir, que no posaré aquests localismes, aquestes frases fetes. No n'hi ha tantes. I per això he preferit el recurs de la sàtira, de les frases fetes en doble sentit, que són més universals. Per no localitzar en un lloc. Sí, no sé, potser no sigui el més correcte, però quan jo m'ho plantegi, saps, i que volia fugir d'això, del localisme, pensava, és que sense voler caure en el localisme de la comarca on estigui i de tal, i això sí que he intentat. Ja, però és que això és la llibertat de l'escriptor. Clar. Tu, com a creador, pots donar-li, si vols, aquest aspecte més local, més singular, o pots donar-li aquest punt més d'universalitat, que és el que tu, per el que tu t'has decantat. El que tu buscares. El que tu busques, doncs... Exacte, i després, en aquest cas, els registres lingüístics han d'anar un poc acorde a aquest objectiu teu. I el que se parlava en aquesta època, que vulguis que no, també se parlava, jo què sé, d'una altra manera, se conversava més aixina, que no tan tancats. Sí, he intentat també, a banda d'això, recuperar anècdotes. Mireu que apareixen grups de música, apareixen orquestes que realment sí que existien en aquest temps i que de segur que estigueren a Meliana o al Balat o a Estivella, no? He intentat, això sí. En les festes, no? Les xiques. I un poc aquest debat que sorgia sobretot en els pobles, no sé, així en l'Horta no tant, o no ho sé jo, en el tema de la gent que estiuejava, que era la gent que venia de València, passava uns dies així, no sé si en els pobles de l'Horta també es donava això, una separació entre la colònia d'estiuejants i els senyorets, potser eren els senyorets que tenien la casa, venien uns dies i calia servir-los i hi havia gent del poble que no estava per servir-los i altra gent sí, no? Jo ara estic pensant, per exemple, en el Magistre, que era una família. Els propietaris eren d'una ciutat de fora i venien en estiu. Jo recordo que uns amics de meus pares eren els estatgers i eren els que atenien, i això no fa tants anys. Vull dir que això encara
I després, així, sobretot en moltes alqueries de l'Horta, les famílies vivien a la ciutat, perquè també encara venim d'aquesta tradició de famílies de burgesia rentista, i venia l'estiu, anaven a la casa, a l'alqueria de l'Horta, i sempre tenien el seu personal allí per a assistir-los i atendre-los. Existia una relació de servilisme, consentir, de mirar les persones com superiors. I després també existia entre altre tipus de gent que això ho veia molt malament. I aquestes tensions d'alguna manera expliquen el que després el gran conflicte bèl·lic que tingueren en els anys 30, la Guerra d'Espanya, un poc tots aquests conflictes que en aquests moments són anècdotes acaben esclatant d'una manera tan radical i tan tràgica en aquests moments. És a dir, quan hi ha una societat molt polaritzada, en el que n'hi ha una minoria oligàrquica, que ho té tot, que jo crec que això tu també ho reflecteixes molt bé. Vull dir, jo dic que tu, aquest món rural, oligàrquic i caciquil i clientelar, se veu molt en la teua història. Sí. I era la realitat històrica de qualsevol medi rural. Aleshores, és així, vull dir, n'hi ha molta polarització social, vull dir, n'hi ha una minoria que controla la riquesa i una immensa part de la societat en uns nivells que no arriben ni a la subsistència. Molta misèria, molta fam i aleshores molta radicalització. És a dir, jo tenia un professor d'història que ens deia que quan tenim la panxeta plena no tenim ganes d'aldarulls. És així, no? Jo crec que aquesta és la dinàmica de la història. Sí, la veritat és que jo tampoc he pretès jutjar a ningú. És a dir, jo deixar caure, tampoc vull jutjar aquests senyorets o aquesta classe benestant. Jo penso que el lector i la lectora ja és suficientment madur per després triar. Tampoc els he fet molt dibuixats, no els he deixat caure, però no s'ho volgut dibuixar. I tot és lícit, però jo que sé, penso que el lector i la lectora són els que després decidiran, no? Sí, no, jo crec que això està molt clar. Jo, per exemple, vull dir, jo faig aquesta lectura, però la fas jo. No és que tu, en el teu posicionament ja vas dirigit i instrumentalitzes molt la història cap ahir. Jo crec que tu, en aquest sentit, crees ahir uns personatges, crees un context, crees una història i després el que tu dius. Cada lector i cada lectora ja extrau l'anàlisi que vol. Sí, perquè n'hi ha historietes que s'han quedat com que es comenten, però no se sap el que ha passat, realment. Perquè és tot com a annexe, no? Que has ficat la relació esta de la Tereseta en el fill. Sí, que s'ha quedat ahí, que no saps que havien renyit, no sabies ni per què, ni per què no. Sí, no sabies què havia passat, si era culpa d'ell ni ella, i això tu ho has deixat ahí pincellaeta. Sí, perquè... Igual d'ahir estira el fil i trau una altra història. Sí, igual una segona part. No sé, ara estic en unes altres històries. Arran d'això, la veritat és que m'apassiona més el teatre, perquè sí que tenia 2 o 3 cosetes que no he publicat, saps? Però penso que té moltes possibilitats el teatre i de fet ja estic contextualitzant una altra història més en l'època de la transició social, que no té res a veure amb això. Però les agarra gustet al teatre? Sí, i sobretot a la temàtica social, perquè penso que ajuda molt per a difondre, no? Jo crec que té una part didàctica molt bona. I també una idea, com que jo crec que ja estem pràcticament acabant, sí que algunes persones potser es pregunten aquesta introducció dedicada a un personatge determinat, no? I és que aquesta història té darrere, en el moment que està a punt d'entrar a impremta, les besnetes d'aquesta dona me telefonen, viuen a Barcelona, i em diuen que estan fent una investigació sobre Amàlia Alegre, que era estivellenca i que havia encapçalat també un avaló de consums a Barcelona en l'any 18. I la veritat és que em fa pensar que aquesta persona després va ser diluïda en la història, però fixeu-vos que en aquest cas va ser diluïda per les pròpies dones, perquè ella era una republicana, progressista, però aquell moviment va ser al final fagotitzat per les sindicalistes de Barcelona. De tal manera que no ha passat pràcticament a la història, es conserva una foto, que jo la tinc d'una revista de l'època, perquè va ser la que tragué la pancarta.
i a partir d'aquesta pancarta es va fer tot. Però llavors, com les mateixes dones acaben silenciant a les dones a vegades, en aquest cas. Un moviment acaba silenciant a l'altre. I clar, és que em vingué, jo dic, era la manera redona, perquè aquesta dona, jo quasi segur, ella viu a Estivella fins a l'any 14, en l'any 11 estigué allí, va viure aquesta manifestació. Potser ella sí, amb clau política, no ho sé, en aquest moment, perquè després sí que ella participa dels moviments. I la vas extrapolar a Barcelona. I la vas extrapolar a Barcelona, no? I pense que es mereixia donar-li veu, igual que a aquestes 11 dona veu, mereixia esta dona amb més motiu, no? Donar-li veu. Bé, pues jo crec que és hora ja d'acabar. Se mos ha acabat el temps ja. I res, m'encantats d'haver llegit el teu llibre. Espero que a tots vos hagi agradat. Jo la veritat és que una miqueta diferent, perquè normalment sempre estic on està Anna i estar així. S'han canviat els papers. Sí, però vaja, pensa que és bo que alguna vegada estiguem algun de nosaltres així per a comprovar el que fem a les persones que venen així i saber realment el que significa. Escriure un llibre per estar ahí, però encara tot arribarà, Anna, tot arribarà. Molt bé. Gràcies per convidar-me, per pensar en el llibre i sols desitjar-vos. Jo sé que les persones del Club de Lectura ja heu llegit el llibre, però m'agradaria un poc, a partir d'aquestes reflexions que vos hem fet així, que el tornareu a rellegir o mirar potser d'una altra manera. D'una altra manera, sí. Així és. Gràcies, Pilar, per estar així també. Moltes gràcies, Pilar. Un plaer per vindre a este segon poble meu, Albalat. I res, doncs continuem. Després vos espera una altra cosa. Adeu. Els esdeveniments oblidats del passat a vegades es fan grans i sorprenents. Els trobem sobtadament a cada racó sense saber ben bé per què s'han fet nostres, perquè quasi res és casual, com a molt resulta inesperat. Si mirem darrere de cada fet destacat, veurem la fe de les persones en les seues accions i la voluntat de fer reals aquells reptes en els quals han cregut. La seva força és la que fa que misteriosament algun dia emergisquen de l'oblit i tornen a la llum. Ai, però ser dona ho ha fet tot diferent. Suposa el dret a callar, a escoltar, a donar suport als homes, a amagar-se a casa, a no fer estridències a la societat, a patir en silenci. Suposa moltes obligacions insospitades. Quan algunes d'elles renunciaren a l'obligació de callar i parlaren, feren seu un dret dels homes que mai n'hi havia existit. Per un dia, damunt a la veu femenina, va desaparèixer. Va ser diferent i especial. Ara han passat anys. De l'esdeveniment tan sols queden uns fulls amagats en un vell arxiu que quasi ningú mai veurà. Les dones tornaren a callar fins avui. El temps ho calla tot. Però ni el silenci més etern viu per sempre. Algun dia el més insospitat caducarà i obrirà pas a la veu. Desitgem que passe el silenci, qualsevol silenci, tots els silencis, i arribe la veu, qualsevol veu, la teua, la meua, la de tots i la de totes. Potser avui ha parlat una veu amagada, la de les de l'11 de maig, però quantes veus amagades quedaran encara per escoltar?